Bona tarda, bueno, seguim aquí ja tenim el... bueno, ho hem deixat bastant net, eh? ho hem notejat bé, ho he bufat, aquest ja l'he posat aquest del alt també aquest, per exemple, aquí portava un coixinet de 7 boles i més grans aquest, bueno, referències quadren, l'únic que aquest porta 8 boles i ja està, bueno, no sé. Eh, entre cometes, eh, potser m'agrada més el de 8 boles. Me, menys separació, més punts d'apoi amb les boles i, bueno, no sé, ja ho veurem. Com que això ho vas muntant uns altres, vas, a l'altra banda munten uns de rodillos i tal. Eh, bueno, he fet servir escalfo una mica per treure'ls igual, eh? Abans escalfo l'alumini del voltant, o sigui, sempre, per exemple, encara està calent això, escalfo de la part de fora, aquest voltant, bastant, amb el, és una pistola de capant de pintura, i llavors, bueno, poses, poses millor. O sigui, una banda l'escalfo, el, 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 càrter, i l'altra banda, veureu que aquí tinc jo el congelador, llavors ja tinc aquí uns quants aquí dins el congelador. Eh? bueno, què fas? Pues, contraus el material, contraus el ferro amb, el, amb la fredor i amb l'escalfor dilatant per fora tampoc, o si sigui, has d'escalfar però tampoc pots escalfar molt molt sinó un punt que dilati de fora però tampoc interessa que dilati de dins o sigui, l idea és sempre buscar els punts exteriors perquè dilati l'alumini fora i bueno, ja entra en la mar de bé, eh? Vull dir, no has de, de fer cap animalada, ni picant ni res. Aquests, en aquest cas, Ara això sí que és una finura, eh? i se senten. En aquest cas venien destapats. O si sigui, no porten cap retent ni res, venen destapats. Jo he sentit alguns que venen tapats, un coixinet de cigonyal no pot anar tapat. Precisament fixeu-vos que aquest forat d'aquí, i això ja ho he netejat molt bé, aquest ara aquí no ho veurem gaire bé, però bueno, quan no hi havia el coixinet, aquest forat bé, es té una entalla en l'alumini i fa que el poc oli que caigui de la mescla baixi per interior de la bola i engraci. Bé, aquest és el mateix, és el forat. Ah, sí, quan, aquest encara no els he tret. Quan el tregui, doncs, si us faig una bona... Bueno, ja ja, ja tornaré a fer un altre vídeo. Veureu que aquí hi ha un encaix i fa que l'oli baixi per les boles. Si estan sellats, si estan tapats, tant sigui amb retent com amb una placa metàl·lica, malament, millor destapar -ho. Que per cert, aquest és d'aquest costat, de... aquí apoya poia, diguéssim, el que és l'embrague, l'eix de l'embrague, l'eix del canvi, doncs aquí apoya poia. Doncs, clar, jo em pensava que una banda estava que estava tapat i l'altra destapat. Originalment, aquest retent, eh, bueno, aquest coixinet, si trobo el vell ara no el trobaré on tenim el vell veieu? el vell venia una banda tapada i l'altra sense estava posat així la part de la... que dona la corona de l'embrague estava tapat i la part que dona la interior del canvi estava oberta així sempre en grassa jo faré el mateix a veure, podia deixar les dues parts sense goma i l'oli passa per banda i banda millor, no? Però bueno, eh, tan sols que per una banda hi ha l'entri l'oli, que és l'oli del canvi, que entra segur, o pues ja n'hi ha prou. O sigui que això fixeu-vos-hi -sí sempre amb els coixinets tapats, eh? Perquè he vist també que algun d'aquests petitets venen tapats de les dues bandes. Veieu aquest mateix? És metàl·lic i ve tapat de les dues bandes. bueno, aquest no, aquest ve d'una part obert. Jo n'he vist algun, no sé si era aquest, no, Pues vale, veig que ja... Aquests en principi ja estan bé. Vale. Pues si, si hi ha d'anar-hi bany d'oli, o en aquest cas el dolci guanyar, el millor que estiguin destapats. Eh? Però res, segueixo muntant coixinets. I, i bueno, llavors ja, ja aniré per tancar. Aquests, aquests que són cegos, hi ha un útil per, per treure'ls, eh? Jo, jo vaig, no t'hi vaig, vaig, trobar un útil per treure'ls, i si no, l'altra manera és una varilleta aquí, un puntet de soldadura, s'escalfa una mica pel voltant, de tota manera ja s'escalfa quan soldes, i patapum, es trebada i el treus. Aquest salsa també ja surt també, i llavors hi ha aquest altre, que també amb aquell útil es pot treure bé. Doncs pues vinga, de moment seguiré muntant i, i a veure què tal. Bé, afegeixo. Eh, originalment, bueno, ja heu vist que originalment tenia això posat, no? Amb una banda, pues, doncs, eh, millor traieu les dues bandes. L'oli passarà més bé, sí, veieu, venen, venen engrassats, això venen cegos, que això està molt bé, però bueno, si van amb bany d'oli no li fa falta. Uh, per què he tret els dos? Perquè he vist que això sortia molt fàcilment i té un problema. Dius, bueno, si fos de goma, vale, però és que du una làmina metàl·lica dins. Això, per mala sort, saltés, que no ho té per què, però saltés, et pot muntar un problema aquí dins, o sigui que fora, a la merda, eh? tiraus i el coixinet directament a l'oli que li passi per allà on vulgui i per allà on li passi pels d'això, I n'hi ha ja més engrassat. Doncs pues vinga, era una puntualització. Bona tarda, bueno, jo és que vaig, a mesura que vaig fent, vaig gravant i vaig comentant. Uh, bueno, aquest ja ho tinc a punt, que també hi faré una cosa. Veieu, uh, aquest letret i la pista d'alumini, bueno, la base d'alumini, ostres, no em cal de fer el pes, sí que el coixinet l'he tret picant una miqueta, no massa, perquè he escalfat una mica per la part de darrere, si ho comentava abans, he escalfat per la part d'aquí, i res, com que ja no és gaire de bon treure, amb un tornavís aquí, picant una miqueta, l'he tret. Vale, això ho veig una mica, bueno, i també el coixinet, veieu que és com si es vés mogut, com si... bueno, això a vegades és el mateix posar, però bueno de la mateixa vibració, no ho sé vale. el, el que faré ara ben net, això sí, tot ben net polidet, escalfaré, muntaré i llavors, com que aquest ja ho he fet el que faré, eh, intentaré massa tona o amb aigua, ai, amb, o amb gasolina intentar treure tota l'oli que hagi entrat aquí dins, entre el coixinet i, i, alumini, ho bufaré bé amb la pistola de, de pressió, aquí el mismo, i hi posaré unes gotetes d'això. Això és un retenidor de coixinets, és molt líquid, eh, res, poses una, unes gotetes i ell mateix ja, ja veus que posar la goteta i veus que corre i es va posant i assenta. Vull dir, si hi ha algun punt, o algun por o algo que, que no està prou fi, això fa com un, com un gruix i queda enganxat. Sí que cert, i queda molt dur. Sí que és cert que, bueno, si mai s'ha de trobar el coixinet, però bueno, com que és igual, eh, escalfant-ho i dilatant, aquesta pasta també peta, diguéssim, ja sortirà. Vull dir que costa més de sortir, però bueno, val la pena fer-ho. Perquè jo dedueixo que com que ha tingut bastantes vibracions aquest motor i no sé el temps que fa que ha anat amb vibracions, ho doncs hem assegurat el tanto i faig això de la pasta. Eh, clar, si es veiés que el coixinet balla molt, llavors ja no, llavors ja no, no, no perquè ja tens un problema de que si et queda el coixinet fixat a una banda o l'altra i queda descentrat, doncs no aniria bé. En aquest cas sí que se senten bé, l'únic que vull assegurar. I allò que comentava abans de, de l'engràs, veieu per aquí va a que alguns, inclús algunes vegades això es toca com una mola, amb un, una drímel, se fa més gran i es dona més entrada d'oli. Això ja ho, amb un altre motor ho tinc. Això se rebaixa, es fa més gran perquè l'oli patini més i llisqui més cap aquí. Bueno, veieu el que comentava, de que els, els coixinets han d'anar oberts, Llavors doncs aquest és el fordet que ve de dalt i això, poc molt, l'oli que va, va suant de les parets doncs va caient a sobre del coixinet. I en aquí, tenim el retent, doncs queda tot una mica més protegit amb, amb oli i tal. Uh, eh, què més comentar? Això. A veure, la part d'aquí. La part d'aquí. Eh en aquí ens surt el retent aquest ens surt ara no sé si ho estic dient bé perquè sí ens surt aquest casquillo que n'hi hagués on surt a l'eix del pinyó o sigui, aquí surt a l'eix del pinyó que és on va la cadena i tal bé, bueno, doncs aquí a vegades hi ha moltes dubtes aquest casquillo té dos retents sempre hi ha endorretents. A part de l'exterior, que és aquest, llavors hi ha aquest casquillo que fa de, com una mica de tapeta, en aquí hi volta aquest retent, o sigui, aquí volta el retent exterior, així, que ara el, el canviaré, el casquillo he vist que està força bé, i llavors en aquí veieu, aquí dins, ara ho crec que ho veieu millor, aquí dins, ja hi ha un retent que alguns diuen, o oh, que si un, que si dos, doncs pues aquí dins ja tenim un retent. A més a més, de l'altre retent, que sempre sol quedar enganxat en l'eix, o, bueno, pues que penseu que jo sempre els he muntat amb dos retents. O sigui, bueno, no són retents, eh? això són juntes tòriques, amb dues juntes tòriques, i el seu retent. Doncs pues res, era puntualitzar això. No sé si em deixava alguna cosa més del retent del si guanyal no, principi em sembla que no l'únic, sí, és veritat si sí, em deixava una cosa el coixinet aquest és el del cigüanyal d'aquest costat del del plan magnètic i de l'encesa, veia eh, això veureu que alguns, no sé si duen jo, eh, les gàbies metàl·liques en aquest cas les du com de si és que tipus de fibra, algun tipus de nylon o de biton o alguna cosa, i es munta per la part interior, veieu? Llavors això aniria muntat així, o sigui, caigut, caigut això així, o sigui, això amorrat avall, caigut avall, en aquí es veu la, la bola neta, és que ara el nou el tinc allà al congelador, i això queda, o sigui, en aquí atrapat, entre això, aquesta cosa que veieu que s'ha trencat, això també és un perill, queda atrapat entre la paret i el retén. O sigui, que en aquest cas aquí evitaríem potser que els plàstics caiguessin cap a dins, però bueno, si es trenquen molt malament acabaran a dins igualment. Però millor sempre muntar això que quedi a la paret interior, perquè si no tindríem un problema. Això pot muntar un pollo molt gros, també. Això puja dalt cilindre i fa un merder, que no vegis. Ja ho veieu, també estava a punt de, de trencar. Bueno, està trencat per trossos, però encara s'aguantava en el seu lloc. Això és el que volia comentar, que també és un perill. Doncs pues vinga, seguiré. Ara ja segueixo muntant fins que el tanqui, perquè estic més rato gravant que muntant. Vinga.